Obriu-vos. Ara. Posició de ferms. Posició de ferms. Thank you.
Funciona. No l'haig de menester, però funciona. Això al teatre a vegades és sorpresiu. Bé, bon dia a tothom. I la veritat que la darrera vegada que vaig veure tant d'uniforme en un espai cultural era quan actuava el ballet dels cors russos de l'exèrcit soviètic. Això és perquè aneu agafant per on anirà el tema. Sorprendre-ho uniformes al teatre. Jo ja sé que molts heu vingut pel tema de les hores. I pels que no sou polis, han vingut perquè regalen dònuts. Regalen dònuts. Ells no ho volen reconèixer, però és me'l cruspiré després. Ara, amb la boca plena, no és qüestió de parlar. Bueno, bon dia. Estem aquí per celebrar la diada del patró de la policia local, el Sant Arcàngel, Sant Miquel, de l'any 2018. Bon dia, pels que no em coneixeu, em dic Pere i sóc l'accident policial en tip 1051. Ja ho he dit bé, el jefe ho diu, l'accident policial. Algú, amb criteri més o menys agosarat, em va demanar que conduís aquest acte. Bé, vaig pensar, hòstia, per què no? Amb una miqueta de sort podré demostrar que no sóc del tot inútil. I si més no, no serviré de mal exemple. Bé, jo seré responsable del que digui, no del que vosaltres penseu. Són dues coses diferents. Les frases que utilitzo, abans que algú m'ho digui, sobretot el món de la política, són plagiades. Evidentment, a mi el cervell no em dona per tant. Les he copiat, eh? Vull dir, ho dic perquè algú no, amb això dels plagis no entri. No, no, són plagiades. Les tinc entrecomillades, però són plagiades. Hem vingut tots plegats, alguns per imperatiu del tema de les hores, que no extres, no extres, són hores del total d'hores anuals, els companys, a celebrar la diada. Bé, va escriure en Honorato de Balzac que els governs passen, a Blanes en som molt conscients, les societats moren, ho ensenyen a les facultats d'història, i la policia és eterna. Això és una altra gran veritat. I a Blanes anem pel bon camí. Anem pel bon camí perquè, bueno, eterns no sé si som, però grans una miqueta. Una miqueta. Mireu si en són de grans, que quan jo vaig entrar aquí, això que ara coneixen com el mar muerto, només estava malalt. Ara bé, el jefe ens dona ànims, la plantilla som grans i tal, i ens diu que amb l'edat hem anat adquirint noves habilitats. Diu, alhora podem riure, tossir, espossegar i tenir pèrdues lleus d'orina. Bueno, les coses són així. Les coses són així. Però bé, no vull entretenir-vos més, ja hem fet la presentació, ja hem trencat el gel, i ara us dirigirà un parlament la regidora de Governació i Protecció Civil, la senyora Pepa Celaya i Arminz. Bé, moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Jo no tinc el sentit de l'humor d'en Pere i no he volgut tampoc portar res escrit perquè crec que aquest acte és un acte molt sentit, molt sincer per mi, molt emotiu, sempre ho ha estat així, i prefereixo que el que us digui me surti verdaderament del cor, encara que igual em deixo alguna cosa. Vull que surti del cor perquè, primer de tot, us vull dir que me sento orgullosa, per mi ha estat un honor aquests 4 anys estar al capdavant d'aquesta àrea de la seguretat, de protecció civil i de la policia local de Blanes. Ha estat un honor i me'n sento absolutament orgullosa de tots vosaltres perquè tots, en qualsevol moment, heu demostrat la professionalitat, la qualitat i els valors que caracteritzen el vostre cos. Valors d'exemplaritat, d'integritat, de fer complir la llei i complir-la, de lleialtat, i ara diria
valors d'actuacions humanitàries, afegiria, en aquest moment tan complex i tan convuls que tenim socialment. En aquests moments, aquestes funcions vostres que acabo d'ara nomenar amb els valors es complementen amb actituds humanitàries i d'ajuda a persones que, encara que adoptin actituds i conductes que no són les correctes, vosaltres, com a persona, d'alguna manera enteneu i tracteu amb aquella sensibilitat que és necessària. Perquè tenim una societat complicadíssima cada vegada més. Ja no parlo de la delinqüència, que tots coneixeu més que de sobres, sinó de les conductes ciutadanes que moltes vegades deixen molt que desitjar, i d'enfrontaments i de situacions complexes a les que vosaltres feu front amb una enorme professionalitat, integritat i humanitat. I això és el que volia destacar. Des de l'Ajuntament i des de l'equip de govern, que aquest ja serà l'últim exercici, perquè les eleccions seran al maig del 2019, per tant, jo m'ho agafo com l'última oportunitat de dirigir-vos unes paraules, ojalà que pugui tornar-lo a fer d'aquí un any, però no se sap això. Per tant, me l'agafo com l'última oportunitat per dir-vos que hi ha una cosa que ens sap molt de greu, i és que no hem pogut fer l'aportació de recursos humans i materials que, sens dubte, necessiteu. Perquè vosaltres us heu deixat la pell, i això es pot constatar cada dia en el part que elabora la policia i que ens arriba a nosaltres dia a dia. Us heu deixat la pell, alguns us heu ferit, us heu lesionat, us han fet mal, però seguiu allà amb tota l'enteresa i tota la valentia. I necessiteu altres recursos, altres agents, altres mitjans, una altra prefectura que reuneixi les condicions de dignitat que necessiteu. I tot això no hem pogut estar a l'alçada de les necessitats i el que nosaltres haguéssim volgut. Perquè ja sabeu, i ja sé que és la història de sempre, els recursos són limitats, és dificilíssim arribar a tot el que creus que cal fer, i en aquest cas us demano perdó per no haver pogut aportar tot allò que és tan necessari perquè vosaltres desenvolupeu la tasca amb la professionalitat i la dignitat que desenvolupeu. Dit això, us agraeixo enormement la vostra entrega, enormement. Ha estat un luxe, un honor, un orgull servir-vos i servir a la ciutadania a través del que vosaltres heu fet. Us agraeixo la vostra entrega i, bueno, seguirem treballant com sempre, i aquí estem fins sempre. Val? Gràcies. Bé, avui a la introducció m'he equivocat, Josep Lluís, jo et demano disculpes, perquè he dit que era el dia de la policia local. També és el dia dels companys de Protecció Civil. Des que jo recordo, ja porto 31 anys en aquesta institució, sempre hem conviscut Protecció Civil, Policia Local, Protecció Civil. Hem conviscut, a vegades millor, a vegades pitjor, bé, com un matrimoni o una parella de les dones, amb bons temps i altres no tan bons. També és cert que l'espai que necessita ell i l'espai que necessitem nosaltres, doncs malauradament l'hem de compartir i és molt minso. No arriba a un minipis, però estem una miqueta enxubats. Ho ha reconegut la regidora, i l'únic que espero és que les autoritats polítiques en el seu moment pues, solventin la situació. També deia, torna a repetir, a l'Honorato, és que dient l'Honorato un pot parlar de tot. Va dir, i ara és per presentar el company, és que la policia i els jesuïtes tenen la virtut de no abandonar mai els seus amics ni els seus enemics. Mai recordo a quina categoria col·locar. Amb tots vosaltres, Josep Lluís Puig Casaurran, cap de Protecció Civil. Gràcies, alcalde, regidora, inspector,
autoritats, representants d'entitats, companys d'altres cossos, Mossos d'Esquadra, agents rurals, policies locals, Policia Nacional, Guàrdia Civil, segur que hi ha algun bomber, algú del SEM, no voldria deixar-ne ningú i en tot cas dir algú que no estigui aquí. Mireu, és un dia molt especial també per nosaltres, per Protecció Civil, perquè, contràriament al que passa en molts altres llocs, celebrem la nostra diada amb els nostres companys de la policia local, amb el nostre partener del nostre matrimoni. I això no és fruit d'una cosa que va sortir sense més ni més, perquè tothom ho celebra el 1 de març i perquè nosaltres ho havíem de celebrar el 29 de setembre. Doncs això neix fa 15 anys ja d'una reunió que teníem al despatx de l'alcalde, amb el recordat Josep Marigó, en el que hi havia també Joan García i jo, i quan va acabar la reunió els vaig dir, donat que la reunió anava molt bé, us vull fer una proposta bomba. La proposta és que l'alcalde em permeti fer una cosa i que Joan, com a representant, no em molesti. Em van preguntar de què es tractava i els vaig dir, mireu, voldria passar que la Diada de la Protecció Civil fos el mateix dia que la celebreu vosaltres, el 29 de setembre. L'alcalde va dir que no tenia cap problema, que si en Joan no tenia cap problema, doncs que es tirava endavant. I allà va ser l'inici d'aquesta fraternitat en quant a aquest dia, perquè la fraternitat la teníem. I això no va ser una cosa lúdica, això no va ser fruit del moment, o fruit de voler ser avui un protagonista, o fruit de que avui celebréssim i estiguéssim aquí amb igualtat de condicions. No, no. Això ha estat fruit del dia a dia, de lo que representa el fet de treballar junts. Perquè el nostre dia a dia és que hem de treure el símil del matrimoni perquè és així, anem plegats de la mà absolutament, jo diria que amb el 90% de les actuacions. Molt poques vegades veureu un o altre cos sol, a més que no siguin actuacions dures i pures seves, quan és una actuació que és purament policial, perquè hi ha un atracament, hi ha una situació d'aquestes, està clar que Protecció Civil no pinta res, nosaltres no som policies. Però el nostre dia a dia es composa també d'incendis urbans, d'incendis forestals, de desaparició de persones. A l'estiu tenim la platja, tenim tantes i tantes actuacions amb les que la policia és la nostra línia de vida. Sabeu que nosaltres també tenim la potestat de poder sancionar, de fer denúncies i moltes vegades els hem de demanar amb ells, perquè esclar, a més ens venen i ens diuen, bueno mira, si no em fa por la policia que porta pistola, faràs por tu que no em portes. I jo sempre els recordo una cosa, que no es tracta de por, sinó de complir la normativa vigent. I que en qualsevol cas, des de Protecció Civil, portem una eina que la porta la policia. Sempre els dic, tu has vist alguna vegada la policia treure la pistola fora de les actuacions en pel·lícules? I em solen dir que no. Dic el bolígrafo. Diu el bolígrafo, sí, dic, pues jo en tinc un d'igual. Per tant, juguem una miqueta amb aquesta ambivalència moltes vegades. Actuacions preventives, esteu cansats de veure'ns també des de la rua de Carnaval, la de Reis, el concurs internacional de focs d'artifici. Bé, al final és conviure moltes i moltes hores junts, plegats, i això fa que ens entrem moltes vegades en sintonia i moltes vegades també amb crítiques que poden pujar de to o que són fruit del moment. Però jo crec que hem d'estar satisfets perquè això és fruit d'aquesta vocació de servei que tenim plegats, del treball en equip, de les ganes de seguir endavant, de les ganes de donar-ho tot absolutament pel nostre poble, per tots els ciutadans de Blanes i per tots aquells que venen a l'estiu i en molts altres moments a gaudir de la nostra població, perquè tenim moltíssim per donar. I nosaltres crec que som un exemple patent d'aquesta entrega i aquesta vocació de servei. Per tant, jo us encoratjo a tots a seguir endavant, a seguir amb aquesta unió. Us agraeixo moltíssim que m'hagueu donat l'oportunitat d'atacar els vostres uniformes de color taronja. Sabeu que el taronja és el nostre preeminent i ens heu deixat que el taquem. Gràcies. El blau vostre el portem també quasi amb un percentatge més alt que el propi taronja. Per tant, això fa que estiguem molt i molt arrelats. Us dono les gràcies a tots vosaltres i també encoratjo doncs, els nostres polítics doncs, perquè coses com les que deia en Pere o que deia la pròpia regidora doncs, que ens fa falta espai, ens fan falta coses d'aquestes, són extremadament necessàries i bé, les agrairem perquè és el lloc on vivim. Deixarem el minipis per entrar doncs, en una caseta ja amb una miqueta més de cara i ulls. Gràcies a tots per haver vingut, gràcies per compartir amb nosaltres i saber on estem. Estem a la prefectura, com dic moltes vegades. Sabeu on està la policia local? Sí, els tenim nosaltres allà. Gràcies. Bé, un pensador suec, D.
de nom impronunciable, per tant no us el diré perquè m'engargussaria, va dir que la societat és un manicomi i els seus guardians són els funcionaris de policia. Bé, a vegades un pensa que tenia força raó. I ja us explicaré, que tenim una societat, evidentment, amb crisis de valors. Vull dir, tota plena de nihilisme, de cinisme, de sarcasme i d'orgasme. Hòstia, sabeu, potser m'ha anat molt enllà, però amb això, aquests quatre valors i un bon eslògan, un paio que es diu Donald Trump ha arribat a ser president dels Estats Units. Això vol dir que a la societat hi ha algú que no acaba de rutllar. També és cert que un altre va dir: en el dia d'avui els únics filòsofs autèntics que queden són els policies. I amb això li dono la paraula a en Joan García i Martín, cap de la policia local de Blanes. Bé, bon dia a tots, alcalde, regidora, regidors, representants de diverses associacions i entitats, CATS i representants de diverses policies, de la Mossos d'Esquadra, de la Guàrdia Civil, del CNP, bombers, SEM, Servimet, gerents i CAT, si han vingut de la Corporació Salut del Maresme, ciutadans, familiars, que ens patiu contínuament a la nostra tasca, i companys tots, benvinguts al dia de la Policia Local de Blanes. Voldria ser breu en les meves paraules, però sí que crec que he de dir quatre pinzellades del que és la policia local com un servei públic de policia i per on anem i com està la nostra plantilla en aquests moments. Jo entenc com a servei públic de policia, hi ha moltes definicions, entenc que la policia fa moltes actuacions policials i que tradicionalment es deien que fa activitats de policia administrativa, de policia assistencial, de trànsit i judicial. Però realment, al final, ens considerem com un servei públic que està dirigit a la protecció de la comunitat a la que servim, mitjançant la defensa de l'ordenament jurídic i democràtic. D'altra manera, també podríem dir, o sentir-la en un sentit molt més ampli, aquesta definició, que no només de protecció a la comunitat, sinó també de servei a la mateixa. És a dir, cal destacar que moltes de les nostres actuacions, com sabeu, són de caràcter assistencial, ajudar un veí, informar, defensar-lo, facilitar qualsevol tipus d'informació, per tant, regular un accident de trànsit, moltes són de servei i d'assistència. Per tant, les missions fonamentals nostres ja venen definides en la nostra legislació. Què constitueix aquest servei de policia? O així ho entenc jo, com un conjunt de prestacions i activitats que desenvolupen tots els cossos policials, no només la policia local de Blanes, sinó la resta de cossos policials, per mantenir la tranquil·litat pública, l'ordre de la societat, aplicar la llei i en tot cas ens toca també, lògicament, sancionar el seu incompliment. L'altra forma és també protegir i respectar els drets i les llibertats fonamentals de tothom, prevenir i combatre els il·lícits, descobrir els delictes i assegurar el delinqüent i oferir, torno a dir, assistència i servei al ciutadà. Per fer tot això, què és el que hem de fer en una societat? Hem d'adaptar contínuament el nostre servei policial a les necessitats reals de la comunitat i allò que es demana la nostra societat. Col·laborar amb el ciutadà en el compliment de nostres funcions, lògicament. Adoptar rigorosament un codi deontològic i una estructura i una formació que fem contínuament dels nostres policies per intentar donar un servei. Una altra pregunta molt important i que a vegades no es la fem és què ens pot fer millorar en aquest concepte i sobretot en la qualitat d'aquest servei nostre de la policia. Servei públic de policia de tothom. De quina manera podem, cadascú de les nostres policies, nosaltres podem, en la nostra activitat diària, reforçar aquest concepte de policia com a servei públic. Jo entenc que aquesta qualitat en el servei es pot definir com la diferència entre aquelles expectatives que té el ciutadà de la seva policia
i la percepció que els queda posteriorment del nostre tracte diari i del nostre servei que donem al nostre ciutadà. I aquí podrà ser positiu, negatiu o regular. Per tant, la percepció que té la societat de nosaltres depèn de la nostra actuació individual i col·lectiva de tots nosaltres en el seu conjunt. Com sabeu, el nostre codi deontològic no us ho he de dir, està recollit en la llei orgànica com la llei de policies locals, però sí que vull destacar com a mínim dos punts que ens han de quedar a tots clars i hem de tenir molt clars de cara al servei que realitzem ara en la nostra societat i també a la problemàtica que cada vegada, com han dit els companys, tenim. És a dir, que lògicament hem d'exercir nostres funcions amb respecte a l'ordenament jurídic, que en el compliment de les nostres funcions ho hem de fer en absoluta neutralitat política, imparcialitat i conseqüència sense cap discriminació per raó de naixença, raça, sexe, religió, opinió o qualsevol altra condició o circumstància personal. Això ens ha de definir sempre per poder donar un servei a tothom, en integritat i dignitat. Per tant, en qualsevol tracte a la nostra comunitat ho hem d'exercir professionalment, sense fer cap pràctica abusiva, arbitrària o discriminatòria. És molt important tenir tots aquests punts que ja ho sabem, però que a vegades és bo recordar-los per saber el que hem de fer i què no hem de fer. No us diré les nostres funcions perquè tots les sabeu, però ja sabeu que tenim tota l'abanic de funcions. Crec que les policies locals tenim, igual que la resta, però tenim funcions des de policia judicial, de seguretat, des d'ordenances, d'administratives, vull dir, tenim tot un seguit de funcions que no ens acabarem mai. Vull dir, la feina no s'acabarà. La qüestió és prioritzar en el servei que tenim a què donem prioritat per poder donar la millor resposta. Per tant, la nostra tasca policial i les nostres funcions venen definides a la legislació i que la millora del nostre servei públic està en les nostres intervencions diàries. És a dir, en què forma expliquem les nostres intervencions, com ho informem del que podem fer i del que no podem fer, i tan important és poder resoldre la problemàtica que té aquella persona com poder-li informar com la pot resoldre o que no es pot resoldre, però sobretot informar correctament a la persona fins a on podem arribar, no? I què es pot fer. Perquè això li quedarà al tracte, al ciutadà, és el que li quedarà com el bon servei efectuat per la seva policia, el tracte i d'allò. Actualment, com ja sabeu, estem vivint en un període en el qual cada vegada es demanen més serveis policials. Tenim una plantilla curta, jo ha dit també el company caporal Pere, i amb una edat elevada. Agents que es van jubilant, previsió d'una jubilació anticipada, i tot això ens ha de fer a tots optimitzar una mica els nostres recursos i no poder donar, per desgràcia, tot el servei de qualitat que ens agradaria donar als nostres ciutadans. Podem dir que és una feblesa actualment de la nostra organització, però que també és una oportunitat per rejuvenir la plantilla, que estem en aquesta situació, i convocar places contínues i continuar avançant i l'adaptació del nostre servei a les demandes ciutadanes. Per tant, entenc que és algo molt, molt important. Quatre dades, perquè no és la memòria i ja la teniu, però sí que, explicant allò que he dit abans, des de l'any 2014 a 2017, les intervencions policials, demanda ciutadana, no parlo de telèfon, aquell que ens dona un servei, una novetat o una actuació de les nostres plantilles, han anat pujant de 8.861 a 10.969, quasi bé 11.000 en l'últim any 2017. Això vol dir molta demanda ciutadana del nostre servei. Per tant, hem d'estar en aquest punt. Molts accidents, per desgràcia, continuem tenint a Blanes. 459 l'any passat, accidents de diverses gravetats. Aquí tenim molta implicació i moltes problemàtiques en alcoholèmia, moltes, 223 positives, de les quals 131 administratives i 92 penals, 117 intervencions en detecció de drogues, conduint, moltes, de les quals 104 van ser positives. 260 intervencions que han provocat detencions i imputacions de persones,
i moltíssimes dates que abans ha dit la regidora per a l'incivisme o per incompliment de l'ordre de civisme i convivència, més de 700, i 147 també per incompliment de l'ordenança de tinença d'animal. Ja no parlem de la llei 4/2015, que també n'ha aixecat per consum de substàncies més de 294, i la quantitat d'informes que es fan pels diverses judicials o altres departaments de l'Ajuntament, més de 2.080 i pico informes. Cada informe suposa que una patrulla faci la seva tasca, faci un informe i derivi després en una sortida d'un document cap a altres. Són un poble que no fem cap activitat, per tant, fem moltíssimes i se'ns demana contínuament agents per cobrir la Festa Major, Reis, Carnaval, Trianglons, Aplec... Bueno, estaria parlant mitja hora. Penseu que són guàrdies que hem de disposar i tenir per poder donar aquesta resposta al nostre ciutadà. No voldria acabar les meves paraules sense tornar a dir, ho hem dit tots, penso, per una reivindicació que porta molt de temps, aprofitant que està l'equip de govern com representant de tots els grups polítics, recordar que necessitem unes dependències de la policia local ja. Sé que cada any es prometen, però jo crec que ens hem de posar ja a fer-les. No m'agradaria jubilar-me i no veure encara unes... ser el cap que està no sé quants anys a la plantilla de la policia local i no haver aconseguit unes dependències noves per a la nostra plantilla. I com que he dit, i ja crec que m'he allargat massa, que no voldria ser pesat, sí que vull agrair a tots els comandaments, a tots els agents, a tots els juristes, a tots els administratius de la policia local de Blanes, tant en servei com tots aquells que han realitzat servei en el més de 100 anys d'antiguitat que té aquesta plantilla de la policia local, per la seva tasca en el servei que s'ha donat, es dona i es continuarà donant a la població de Blanes, a tots els nostres ciutadans, veïns, visitants o qualsevol persona que té tracte amb nosaltres. I dir-vos que estic molt orgullós de ser el cap d'aquesta policia local en els nostres defectes i virtuts, però molt orgullós. Hem de treballar tots per millorar i bon patró de la policia local a tots. També molt visual, més que la paraula. El do de la paraula ja va perdent embranzida. Ho dic perquè ara veureu el reflex del que ha esmentat el CAP, de molta feina i de moltes intervencions i de molt patiment i sacrifici reflectits en 4 minuts. És obra de companys que han fet una postproducció i un muntatge, jo crec que molt digne, i espero que us agradi. Sempre havia pensat que m'agradaria dir això. Luces, càmera, acció, dentro vídeo! Thank you.
Bé, ara començarem amb el moment del lliurament de felicitacions en els agents i ciutadans i reconeixements a tasques personals. Us recordo, com ha dit molt bé el sotsinspector del cos, que quiere. La puntualitat anglesa ja l'hem tingut. Quiere. Precisión suïssa. Disciplina germànica. I improvisació latina. Bé, abans de començar el lliurament, fer esment sobre aquestes felicitacions que es tracta de fets que per una circumstància o altra han tingut un ressò important per la gravetat, per la importància i rellevància del fet o per la repercussió social. Però en qualsevol cas són actuacions que anirien més enllà del compliment de les obligacions dels policies i també, i encara més dignificable, la conducta de certs ciutadans que amb la seva actuació desinteressada van ajudar a la resolució de diversos esdeveniments. Així mateix, deixar constància que són moltes més les felicitacions als membres d'aquesta policia que es tramiten des de la prefectura, però que, òbviament, avui només ressaltarem les de major rellevància. En aquest sentit, abans de procedir, felicitar els nomenats avui, però també a la resta d'agents que conformen el cos i, per suposat, sense oblidar els que durant molts anys també van contribuir al que avui és la policia local de Blanes, els jubilats d'aquest cos, els que ens acompanyen i els que, malauradament, ens han deixat. Felicitats a tots plegats. Les que lliurarem es corresponen a fets succeïts durant l'any 2017. Hem de recordar que es va suspendre la Diada de l'any passat per diferents esdeveniments que tots coneixem. Així com fins al moment, les felicitacions del 2018 concretament. Jo començaré a anomenar, i sisplau companys, seguint el procediment, accediu i us lliuraran les felicitacions. Felicitació als agents amb TIP 1082 i 1108 pel seu bon treball i professionalitat demostrada i la seva eficàcia i excepcional intervenció, la qual va possibilitar la detenció de dues persones per múltiples robatoris en pàrquings i comerços de la localitat que van provocar gran inquietud entre els veïns i els comerciants. Felicitació al sergent en TIP 1071 i als agents en TIP 1073, 1074 i 1083 per la seva excel·lent professionalitat demostrada amb una actuació efectuada davant d'un intent d'homicidi en el que, si bé la víctima va acabar greument ferida, amb l'actuació dels policies es va evitar la consumació de l'homicidi i es va procedir a la detenció de l'agressor. I 1102
així com a les policies locals de Tordera, Palafolls i el cos de Mossos d'Esquadra de Pineda i de Blanes. Per la seva perícia i l'excel·lent treball de coordinació i professionalitat demostrats amb l'ocasió d'una conducció temerària a diferents carrers del poble, per la carretera comarcal, arribant fins als límits de Tordera i Palafolls, posant en perill la integritat física d'altres usuaris i la dels propis agents. Quan el posterior detingut, conduint un camión, va desobeir de forma reiterada les ordres de detenció, eludint diferents controls per acabar finalment interceptat amb la col·laboració i la coordinació de les policies de Tordera, Palafolls i del cos de Mossos d'Esquadra de les ABPs de Pineda i Blanes. Felicitació a la gent amb TIP 1059 i 1097 per la seva ràpida i eficaç intervenció en el rescat d'una parella que havia quedat atrapada entre les roques de Sa Palomera. Felicitació als agents en TIP 1083, 1101 i 1111 per la seva eficaç i ràpida professionalitat demostrada a la intervenció d'un incendi domiciliari rescatant del seu interior a una persona amb disminució psíquica. Felicitació al caporal en TIP 1070 i als agents en TIP 1060, 1072, 1075 i 1106 per l'excel·lent treball i professionalitat demostrats en la investigació i ràpida actuació en la detenció d'un individu com a presumpte autor d'un delicte d'abusos sexuals a tres noies menors d'edat que es trobaven de vacances amb els pares a la població de Blanes.
dels agents antip 1046 i 1083 per la seva perícia professional, ràpida i eficaç intervenció en la persecució i posterior interceptació i detenció d'un vehicle amb tres ocupants donats a la fuga en un control i que acabaria amb la seva detenció per un delicte contra salut pública, ja que portaven una important quantitat de droga i de diners en bitllets fraccionats. El company 1083 té més papers que en Brad Pitt. Felicitació als agents antip 1033 i 1063, així com a l'agent interior antip 1545, per l'excel·lent treball i professionalitat demostrada en una ràpida actuació que va motivar la detenció d'un individu com a presumpte autor d'un delicte de violència de gènere i que amb un ganivet intentava agredir la parella i que posteriorment va atacar els agents, ferint lleument a l'agent 1545, però estant ràpidament immobilitzat i detingut per evitar mals majors. I rescatant i reanimant a aquesta persona. L'honora la seva actuació molt més enllà del que serien les seves obligacions. El company no hi és perquè es troba de servei. I ha estat en serveis mínims i ha estat inexcusable la seva presència. Felicitació als agents antip 1048 i 1056. Per la seva perspicàcia professional demostraven l'actuació que acabaria amb la detenció de diferents individus per un presumpte delicte contra la salut pública, en la que s'incantaren una important quantitat de droga preparada per a la venda. Antip 1080 i els agents antip 1077 i 1093 per l'excel·lent treball i professionalitat demostrades en la investigació i ràpida actuació en la detecció i detenció d'autors d'un presumpte delicte contra la salut pública que acabaria amb la incautació de més de 1.000 plantes de marihuana, 2 quilos de cabdell de la mateixa substància i gran quantitat de diners. Per la seva ràpida i eficaç intervenció en la detenció de tres dones d'origen albano-kosovar amb múltiples antecedents que causaren gran alarma social i provocant inquietud veïnal. Varen robar diversos domicilis del centre de la població. Per aquest mateix fet, la policia local de Blanes vol fer extensiva la felicitació i un especial reconeixement al ciutadà veí de Blanes que de forma desinteressada i altruista va col·laborar inicialment en la retenció de les detingudes. Actituds com aquestes de col·laboració ciutadana
que tots sabem que podíem haver posat en risc la seva integritat, però que sense dubtar-ho va actuar, han de ser dignes d'un reconeixement públic. Per això, el nostre més sincer agraïment i distinció al nostre convidat, el senyor Agustí Mas Tamborero. Felicitació a la gent Antip 1090... Perdó, m'he equivocat, ara he quedat desgastat. Felicitació al caporal Antip 1080 i a la gent Antip 1059 per la seva perícia, treball i professionalitat demostrats en una ràpida detenció d'un individu que conduïa un vehicle sostret sota els efectes de les drogues, sense permís de conduir, i va fugir d'un control restant a punt d'atropellar un dels agents, conduint de forma temerària per diversos carrers del poble, posant en evident perill la integritat física d'altres usuaris, però que gràcies a la ràpida intervenció del caporal i de l'agent va acabar sent interceptat i detingut per diferents tipus delictius. Evitant el suïcidi d'un individu que anava a ser detingut per intent de robatori, el qual pretenia llançar-se al buit des d'un setè pis. La gent, sense dubtar-ho, però amb una habilitat excepcional, va saltar sobre l'individu i amb l'ajuda d'altres persones el va reduir i detenir. Inestimable contribució i constància de treball en la gestió i innovació, tant de la direcció de les pràctiques de tir com a l'adaptació i habilitació del camp de pràctiques a les noves exigències i acondicionament modern. Solidaritat. Felicitació a la gent Antip 1037 per la seva intensa, incansable i altruista dedicació en la campanya de lluita contra el càncer infantil pels valents de l'Hospital de Sant Joan de Déu, a la qual va adherir a aquesta policia local i que s'hi han col·laborat bé molts agents gràcies a la seva especial dedicació i compromís aconseguint una important aportació.
Felicitació amb menció especial al ciutadà de Blanes, el senyor Francesc Xavier Méndez Verdugo, per la seva eficaç i desinteressada intervenció en la que salvaria d'un més que probable ofegament a una persona que es trobava mar endins a la platja de Sabanell. La va portar fins a la sorra, moment en què la patrulla d'aquesta policia local i immediatament els serveis sanitaris, juntament amb Protecció Civil, la van reanimar procedint al seu trasllat a l'Hospital Comarcal. Comportaments com aquest són els que dignifiquen i realcen els valors més fonamentals d'una societat. Per això, aquest agraïment i distinció del nostre convilatà, el senyor Francisco Javier Méndez Verdugo. A un altre conciutadà de la nostra vila. Deia un cantautor anys ja, i m'he pres alguna llicència rosa, no m'ho tinguis en compte, que en l'origen es troba la identitat. El proper mes de maig es compliran 40 anys de les primeres eleccions democràtiques als ajuntaments. Aquí tinc gent, com l'Albert ho recordarà. Pot ser hora de recordar i de reconèixer un seguit de valors cívics i ètics com són solidaritat, responsabilitat, respecte, humilitat, justícia, igualtat i cooperació, que varen conformar la nostra transformació en aquells moments com a societat. Tots i cadascun d'aquests valors van estar representats i reflexats en aquests moments en la persona de Maria Dolors Homs i Bassols, alcaldessa de Blanes. A l'hora que ajustava el poble a la realitat del moment, realitat difícil, probablement com la d'ara, va impulsar la veritable modernització del cos de la policia local de Blanes. Per tot plegat, el cap de la policia local farà lliurament d'una placa de reconeixement a la tasca desenvolupada per Maria Dolors Homs i Bassols, amb una inscripció que posa en l'actitud de cadascun, moltes vegades es troba el destí de tots. Bé, d'un reconeixement a un alcalde, fent un acudit fàcil,
És allò com el joc de taula aquell que diuen tiro porque me toca, diu ara hablo porque me toca, amb tots vosaltres, Mario Rosi Vidal, alcalde de Blanc. Bon dia a tots, autoritats, ciutadans. Abans de presentar-me a les eleccions municipals, diguem, quan ja estava a la llista, la Maria Dolors Homs me va dir és molt maco que estiguis aquí, perquè el més maco que es pot fer és un servei públic, un servei al teu poble. I jo, doncs la veritat és que això ho recordo dia a dia i li agraïm moltíssim el que m'encoratgés d'aquesta manera tan dolça per la tasca que tots sabeu tenim en l'Ajuntament, tant des del punt de vista polítics, treballadors, policia, que és pel que estem aquí. A mi m'agrada sempre improvisar, perquè soc músic, m'agrada doncs, anar dient a partir d'un petit guió, anar explicant doncs, a partir d'una cosa que tira l'altra. És una qüestió doncs, una miqueta de professió. No obstant, degut al caire institucional i la importància que jo crec que té aquest acte, també m'he permès doncs, de tenir unes petites notes. Unes petites notes que van sobretot a això que he començat a dir, el que em va dir la Maria Dolors, que és el del servei públic. Un ajuntament té com a finalitat el govern i l'administració d'una ciutat. Així doncs, tots els seus treballadors estan abocats a fer un servei públic, un servei per la ciutat i per la ciutadania. Avui celebrem la Diada de la Policia Local. Com a alcalde de Blanes, com a màxima autoritat, és el meu deure fer esment a la gran tasca que feu la policia, com protecció civil també en la nostra vila. I si us he parlat de la condició de servei públic que tenim tots i cadascun dels membres del consistori, el servei que feu a la població és dels més importants i més mereixedors d'un reconeixement públic, un reconeixement que és exactament el que estem fent ara. La veritat és que jo aquests dies m'he anat preparant, doncs, com aniria l'acte, jo no hi havia assistit en aquest acte i el fet que sigui aquí al teatre, la veritat és que, insisteixo en la meva professió, em sembla que és fantàstic veure tanta gent, com s'ha comentat abans, uniformada en aquí, però alhora contenta, perquè la veritat és que s'ha fet la broma d'una gent de que havia somrigut, però jo us he vist somriure absolutament a tots. I això, la veritat, és que és molt encoratjador. La nostra vila és complexa i, per tant, tot el que refereix a la seguretat també és complexa. No cal que us ho digui, vosaltres sou exactament els que ho treballeu, els que ho patiu, els que ho viviu dia a dia. No obstant, amb els 10 mesos que porto al capdavant del consistori, he pogut constatar que en qualsevol moment et pot esclatar les mans qualsevol tema relacionat amb la seguretat. I en aquests moments, una intervenció ràpida i professional és primordial. És quan un es fa partícip i pren consciència del que vol dir tenir un bon servei per la seguretat de la ciutat. Els que m'heu sentit alguna vegada en algun altre acte parlar, sóc una persona que m'agrada sempre doncs, donar algun valor, parlar de, a vegades de la memòria, del pensament. Potser en un acte com aquest es pensaria que es podria parlar de la disciplina, per exemple, però jo crec que el que m'agradaria parlar avui és de l'ordre. Vosaltres sou l'ordre personificat, sou l'ordre de la ciutat, del complex que és la nostra societat. I això jo crec que s'ha de remarcar. Vosaltres, jo sé que sou conscients, sou aquells que, tal com ha dit el vostre cap, no només feu seguretat, no? Sinó que el que sigui, una simple regulació del trànsit, el que sigui, l'ordre. L'ordre és quelcom important. En la societat actual hi ha valors que es van perdent.
ens distraiem amb mutacions, és que ara és això, és que ara la tecnologia, ara, per exemple, a mi m'agrada parlar de la memòria, doncs la veritat és que, no sé si ho heu notat, però no és un valor que estigui en alça. No? Total, ho consultes a internet i ja ho tens. No? Jo crec que la memòria és interessant. El vostre part del dia, que llegeixo cada matí, on hi ha tot aquell reguitzell d'actuacions que hi ha hagut, no? Això és la memòria. No? Però és la memòria amb l'ordre, insisteixo. I això és el que vosaltres representeu i el que vosaltres feu que aquesta ciutat sigui una ciutat on es pot viure, una ciutat que es pot disfrutar, una ciutat que pot ser acollidora. I així us podeu anar imaginant doncs, diferents i diferents qualificatius. Permeteu-me, doncs, la meva més sincera felicitació. També us vull felicitar, ja tornem, no és que vulgui fer propaganda, però és que jo soc músic, hem parlat de les imatges, del vídeo, sapigueu que us ho diu el vostre alcalde músic, el vídeo era impactant per la música. Les imatges, evidentment, són el que vosaltres viviu, però no sé qui l'ha muntat, però qui ha posat la música, la veritat és que té la felicitació del seu alcalde-compositor. Dit això, la meva felicitació, insisteixo, al cap, al vostre cap, Joan Garcia, cap de protecció Joan Lluís Puy, a la tinent d'alcalde Pepa Celaya, com a membres aquí i caps de tot aquest acte, a tots vosaltres, moltes felicitats i us repeteixo, que m'ha omplert d'alegria veure-us tots junts, uniformats fa goig, però tots junts amb aquest somriure i aquestes ganes de disfrutar l'acte i disfrutar el vostre dia. Felicitats i bona diada. Moltes gràcies. Bé, bueno, m'informen ara, diu, coses del directo, que falta el reconeixement d'una persona. Sisplau, Quim, porta'm el... El guió no hi és, això són... Són coses del directo, en el guió no hi és. Com deia en Cicerón, errar es de humano y perseverar en el error de imbécil. Yo soy humano, pero de momento no he entrado en la categoría de imbécil. Demano disculpas al ciudadano, ¿eh? Es que yo siempre, la última página, como generalmente es lo más emocionante, me lo como. Ja me lo invento jo. Felicitació, menció especial al ciutadà de Blanes, el senyor Manel Moreno Antolínez, per la seva implicació desinteressada per la cabdal actuació que comportaria la detenció d'un súbdit francès que havia provocat l'atropellament d'un ciutadà de Blanes en un pas de vianants, provocant-li lesions molt greus, conduint un turisme sota els efectes de les drogues, fugint a gran velocitat, moment en què el senyor Moreno, sense dubtar-ho, conduint la seva motocicleta, el perseguiria, traspassant les seves ubicacions a la central d'operacions d'aquesta policia local. Informació que serviria per a localitzar, interceptar i detenir l'individu per presumptes delictes de lesions per imprudència greu, conducció sota l'efecte de les drogues, l'omissió del deure de socors, així com la tinença de múltiples mòbils d'alta gamma procedents de robatoris localitzats a l'interior del seu vehicle. Com en els casos anteriors de felicitacions a ciutadans, no podem sinó recalcar aquest tipus de comportament que contribueix i dignifica a l'ésser humà. Per tot això, amb agraïment i distinció del nostre convilatà, senyor Manel Moreno Antolínez.
Bé, dues coses. Ara ja despedim l'acte. En primer lloc, tots els guardonats, ara, sisplau, quan acabem, pugem aquí per fer una foto de família. Procureu no moure-us massa, no sigui que la tarima no aguanti. Però jo vull despedir l'acte i us demano un minut més del vostre temps abans d'anar a fer l'aperitiu. Nosaltres, que gaudim i alhora patim dels focs, ens agraden els finals de Traca i Mocador. I ara van dirigits bàsicament als que porteu uniforme. Va escriure un clàssic rus. Sempre hi ha qui gaudeix de creure's perseguit i incomprès. En lamentar-se de fer-ho o adorar fins a la saturació el seu orgull i la seva no reconeguda grandesa. Això ho deia al segle XIX Fyodor Dostoyevsky. No ho deia per el que passa. Aquestes paraules on avui s'hi aixopluguen i fan d'elles escut i trinxera molta gent, on nosaltres com a col·lectiu professional en moments de feblesa i de desànim podríem tenir la temptació de buscar-hi refugi, jo us dic, companys, que no, i vosaltres ho sabeu, no estan fetes per nosaltres, sense importar la complexitat i la dificultat de la feina. No són per nosaltres, per tot el que hem vist damunt d'aquest escenari la darrera hora. I no són, sense importar el que passi, per al què som i qui som, la policia local de Blanes. Moltes gràcies a tothom, a la foto i a l'aperitiu. I jo tinc el dono.